retransmetre el ple que celebra allà la Corporació Municipal. El nostre company Rodrigo González és allà. Rodrigo, bona tarda. Hola, molt bona tarda, Gemma. Doncs sí, el ple municipal recupera aquest vespre la seva presencialitat. Després de 20 mesos, la sala de plens torna a acollir avui dijous una sessió plenària. La darrera reunió que es va celebrar en aquesta sala de plens va ser el febrer de 2020. Des de llavors s'han celebrat un any i mig de sessions plenàries telemàtiques entre abril de 2020 i la darrera, el passat 14 d'octubre, on es van aprovar les ordenances fiscals. L'alcaldessa de Santa Perpètua ha donat per iniciada aquesta sessió. I en primer lloc el que vull fer és donar-vos la benvinguda a tots els regidors i regidores de la corporació, que després de 19 mesos de plens telemàtics per l'afectació de la pandèmia del Covid-19, avui doncs, ens podem tornar a veure presencialment, fruit doncs, de les normes del Procicat, que així ens ho permeten. Igualment, donar la benvinguda al públic que avui ens acompanya, a tots vosaltres i a la ciutadania que ens segueix als plens per Ràdio Santa Perpètua o la retransmissió en directe pels perfils de Facebook i de la ràdio i de l'Ajuntament. La veritat és que tothom tenia moltes ganes de tornar als plens presencials perquè era símbol de recuperar la normalitat perduda i tan desitjada. Les dades sanitàries de la Covid-19 i les noves normes de seguretat així ho fan possible. Tot i així, crec que és molt important que el missatge que donem sigui que encara no podem baixar la guàrdia. Hem de continuar sent prudents, mantenir les normes sanitàries de seguretat i continuar insistint en la vacunació com una eina fonamental de protecció davant del virus. Deixeu-me que els hi digui, que us expliqui que avui 19.340 persones, el 82,7% de la població major de 12 anys de Santa Perpètua, està vacunada amb pauta completa. Però, en tot cas, us volia transmetre el sentiment d'alegria que m'imagino que hagués participat també per tots vosaltres i el desig de que puguem mantenir de cara al futur aquests plens presencials perquè serà símbol de recuperació i de normalitat. Dit això, i abans de continuar, de començar amb l'ordre del dia d'aquest plenari, volem fer la lectura d'una declaració institucional de la Junta de Portaveus en relació a les sentències del Tribunal Constitucional referent a l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana i per una nova llei de finançament local. Aquesta declaració està referendada pels quatre grups que conformem aquest consistori. El Tribunal Constitucional, mitjançant sentència de data de 11 de maig del 2017, va declarar la inconstitucionalitat i nulitat dels articles 107.1 i 107.2a i 110.4 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals aprovades pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, que regulen l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, però únicament en la mesura que sotmeten a tributació situacions d'inexistència d'increments de valor. Posteriorment, l'alt tribunal, a la sentència número 126/2019, de data de 31 d'octubre del 2019, ha declarat també la inconstitucionalitat de l'article 107.4 del text refós esmentat respecte dels casos en què la quota a satisfer sigui superior a l'increment patrimonial realment obtingut per al o la contribuent. Finalment, el ple del Tribunal Constitucional ha resolt el passat 26 d'octubre de 2021 la qüestió d'inconstitucionalitat número 4.433/2020 promoguda per la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia, Ceuta i Melilla amb seu a Màlaga, declarant la nulitat dels articles 107.1, segon paràgraf, 107.2a i 107.4 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març. La sentència fonamenta la nulitat en el fet que l'articulat estableix un mètode objectiu de determinació de la base imposable de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana que determina que sempre hi hagi
sempre hagi existit augment en el valor dels terrenys durant el període de la imposició, amb independència que hagi existit aquest increment i de la quantia real d'aquest increment. La sentència declara que aquesta decisió no afecta les situacions fermes existents abans de la data de l'aprovació de la sentència. És a dir, el Tribunal Constitucional considera que el càlcul de la base imposable, la quantia sobre la qual s'aplica el tribut, es fa amb uns paràmetres objectius que no sempre respecten la plusvàlua realment obtinguda. I és per això que aquest tipus de càlcul és el que esdevé nul per ser atemptatori del principi de capacitat econòmica que reconeix l'article 31 de la Constitució espanyola. Tot i que cal restar a l'espera de conèixer el contingut de la sentència i els vots particulars per fer una valoració més exhaustiva de l'abast d'aquesta mesura i de la seva repercussió en els ingressos dels ajuntaments, advertim que l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, l'anomenat impost de plusvàlues, queda totalment desmembrat i amb una gran incertesa jurídica pel que fa als seus efectes recaptatoris. Les anteriors sentències esmentades de 2017 i 2019 contenien un mandat al legislador estatal perquè dugués a terme les modificacions o adaptacions del règim legal de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana. Però el govern de l'Estat, tot i l'obligació de realitzar les modificacions exigides pel Tribunal Constitucional, no ha completat encara la reforma. En aquest sentit, els ens locals no han d'assumir en cap cas les conseqüències d'una regulació estatal incorrecta i extemporània. En aquest context, el Ministeri d'Hisenda i Funció Pública va elaborar l'avantprojecte de llei per la qual es modifica el text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals i que va ser presentada per la FEM el passat mes de juliol. A banda del retard i de la inseguretat jurídica que això comporta per als ens locals, cal dir que l'articulat, lluny de reformar profundament l'impost, únicament pretenia donar resposta al mandat del Tribunal Constitucional per adaptar el règim legal de l'impost a les sentències esmentades. Així, per una banda, s'introduïa un nou supòsit de no subjecció per als casos en què es constatés, a instància de la persona interessada, que no havia obtingut un increment de valor. I de l'altra, s'introduïa una regla per evitar la tributació per una plusvàlua superior a l'obtinguda. Sens dubte, la modificació de la normativa tindrà un impacte notable sobre les finances municipals, de manera que cal cercar els sistemes compensatoris de manera urgent perquè els ens locals disposin de la capacitat econòmica i l'autonomia financera necessària per continuar oferint els serveis que presten i desenvolupar les mesures de reconstrucció social i econòmica com a conseqüència de la pandèmia. Ara bé, la sentència sobre l'impost de plusvàlues evidencia no només la necessitat d'ajustos superficials davant de les exigències constitucionals, sinó també la urgència d'emprendre la reforma del finançament local. És necessari. El municipalisme se l'han guanyat i ho mereix, i especialment pel transcendental paper que ha jugat en la contenció socioeconòmica dels efectes causats per la crisi sanitària de la Covid, amb un esforç inversor important, assumint competències impròpies i fent enormes esforços per ampliar l'escut social, per protegir les famílies, bonificar en taxes d'hostaleria i el comerç local o garantir els serveis socials bàsics. La nova llei de finançament local no pot dilatar-se més en el temps i ha d'estar aprovada abans d'acabar la legislatura. Les dificultats econòmiques que travessen els ajuntaments fa més necessari que mai un marc normatiu que combini la presència d'un espai fiscal propi que inclogui impostos propis i compartits, taxes, preus públics que permeti als governs locals exercir la seva autonomia i corresponsabilitat fiscal en un conjunt de transferències incondicionades provenents d'una participació més gran dels ajuntaments en els ingressos de l'Estat, el PIE, i del Fons de Cooperació Local que cobreixin la bretxa existent entre les necessitats de despesa i els serveis a prestar. Per totes aquestes raons, els grups municipals de l'Ajuntament de Santa Perpètua prenem els següents acords. Primer,
promoure juntament amb les entitats municipalistes la nova llei de finançament dels ens locals amb l'objectiu que esdevinguin uns governs amb capacitat de transformació i puguin desenvolupar amb qualitat les seves competències i serveis. Segon, instar el govern de l'Estat, mentre no s'aproven les lleis de finançament local, que presenti amb urgència un projecte de llei de modificació del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovada pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, que situï el marc jurídic d'aquest impost en els termes establerts a les esmentades sentències del Tribunal Constitucional. Tercer, instar el govern de l'Estat a incloure en la llei de pressupostos generals de l'Estat pel 2022 d'un fons específic de compensació per les pèrdues ocasionades als ajuntaments. Quart, instar el govern de la Generalitat a elaborar i presentar al Parlament de Catalunya una llei de finançament local en compliment de l'article 220.1 de l'Estatut de Catalunya, que encomana de forma clara que el Parlament ha d'aprovar la seva pròpia llei de finances locals. I cinquè, comunicar aquests acords al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública, als grups parlamentaris de les Corts Generals i del Parlament de Catalunya, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis. Santa Perpètua de Mogoda, 28 d'octubre del 2021. Molt bé, doncs, llegida, feta la lectura d'aquesta declaració, passem ara sí a l'ordre del dia del ple, que d'alcaldia el primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 10/2021 i de la sessió extraordinària 11/2021. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs les donem per aprovades. I el següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Benvinguts de nou a aquesta sala de plens. Estem molt contents perquè podrem tornar a debatre política presencialment i tant de bo mai més ho haguem de deixar de fer-ho. Miri, avui li faré l'exercici al revés. Jo li demano una sèrie de documentació i d'informació i vostès ens diuen a quins decrets la podem consultar. Una d'elles és el projecte presentat a concurs de la constructora Cots i Claret de la rehabilitació de la nau del vapor Aranyó per comprovar la part econòmica que, segons diuen vostès, contenia partides a zero. També volem veure el projecte modificat per l'arquitecte Guitart Arquitectura, aprovat el juliol del 2021. De la mateixa manera, la modificació del contracte d'obres presentat per Cots i Claret, també aprovat el mes de juliol. I, per últim, els documents justificatius al FEDER. Moltes gràcies. Ens vam reunir, regidor, i ja els hi vam comentar, en tot cas passaria la paraula al tinent d'alcalde, que ell directament els hi va comentar, que teníem tots aquests projectes aquí a l'Ajuntament, que eren uns projectes que per passar de manera telemàtica era molt complicat, que per tant estaven a la seva disposició perquè vostès poguessin venir aquí i fins i tot si necessitaven suport per part de l'Ajuntament, doncs que el tindrien al seu abast per tal de donar-los tota la informació que vostès vulguin i poder-los fer totes aquelles explicacions i aclariments que vostès considerin. I una altra part, que el regidor, el tinent d'alcalde, ja els hi va dir també que els hi faria arribar. En tot cas, tinent d'alcalde, si vols comentar. Moltes gràcies, regidors, regidores, alcaldessa, veïns i veïnes. Espero que la setmana vinent tinguin vostès al seu abast tot l'expedient vinculat a les obres de rehabilitació de la nau alta al vapor, amb documents, si no recordo pas malament, des de l'any 2015 fins a l'any 2021.
les preguntes són estupendes, però vostè entendrà que no ens sabem de memòria tot l'expedient ni ens sabem de memòria totes i cada una de les resolucions vinculades a aquestes obres de rehabilitació. I no li puc contestar en aquest moment de viva veu en quins decrets o en quins acords de Junta de Govern estan la documentació que vostè ha demanat, però sí espero que la setmana vinent tinguin a l'abast aquesta documentació. Una part de la documentació la tindran, com no pot ser d'una altra manera, perquè no està escanejada, la tindran en paper, haurem d'acordar quines són les hores que vostès poden veure els expedients perquè estiguem al seu abast donant el suport que correspongui. I una part molt important de l'expedient sí que ja el tenim escanejat i el tindran vostès en suport telemàtic, com li vam explicar en el seu moment, accediran a un codi segur de verificació, com ja fan amb altres expedients, i amb els enllaços pertinents podran comprovar i analitzar tota la documentació que hi ha vinculada sobre aquest particular. I una vegada que vostès hagin fet la revisió de l'expedient complert de les obres de la rehabilitació de la nau alta del vapor, una vegada que hagin fet aquesta revisió vostès de l'expedient viu, en aquest moment segur que tindran altres preguntes, altres coses a dir, i podrem continuar parlant, i efectivament ho faran de ben segur en coneixement ple i en tot coneixement de causa. I en l'expedient no estan només els decrets, està tota la documentació que dona suport a les resolucions, com no pot ser d'una altra manera, incloses les certificacions d'obra, els projectes tècnics, etcètera, etcètera. Moltes gràcies. Davant, regidor. Sí, moltes gràcies. Agraïm aquest oferiment. Esperem que sigui ja la definitiva. Vostès saben el temps que portem demanant aquesta informació. Sense anar més lluny, al darrer ple també ho anem demanar, i amb un mail del 4 d'octubre el regidor ens va respondre que aquella mateixa setmana tindríem accés a aquesta documentació amb l'usuari. Estem a final de mes. Ens acaba de comunicar això en seu plenària. Esperem que aquesta sigui la definitiva i a partir d'aquí, com diu el senyor regidor, doncs puguem analitzar tota la documentació i seguir parlant i resolent els dubtes que tinguem. Moltes gràcies. Molt bé. Sí, endavant. Vostè entendrà que tot l'equip de govern, i en especial aquest regidor que li parla, som interessats en que tinguin accés total al conjunt de l'expedient, perquè el coneixement de tot l'expedient els donarà més informació i, efectivament, tothom parlarem amb un coneixement de causa complert. I, efectivament, té vostè raó. El 4 d'octubre els hi vaig dir això, que vostè acaba de referir, encara que en aquell moment no tenia una visió completa del conjunt de l'expedient. I li dic una cosa, estem digitalitzant tot el possible, ja no és només perquè vostès tinguin un interès especial en aquest expedient, sinó perquè qualsevol persona que tingui un interès especial en aquest expedient, com en qualsevol altre expedient, pugui fer una revisió, una lectura, un estudi complet del conjunt de l'expedient. I tot el que estigui digitalitzat és millor, amb la qual cosa estem digitalitzant tot el possible, però efectivament una part serà impossible digitalitzar-la i efectivament ens haurem de veure, haurem d'estar junts amb suport tècnic, amb suport de personal de l'Ajuntament per poder fer la lectura que vostès hagin de fer d'aquest expedient, que ja els asseguro que té moltíssimes pàgines. Gràcies. Molt bé. Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, i el primer punt és l'aprovació de la composició i les normes de funcionament de la Mesa Permanent de Contractació de l'Ajuntament. Té la paraula el ponent. Endavant.
Gràcies novament, alcaldessa. Encara que és una proposta de caràcter merament tècnic, perquè ja tenim la mesa aprovada, el que fem en aquest moment és exclusivament la incorporació de dos tècniques juristes com a components titulars o suplents de la pròpia mesa de contractació, sí que no hem d'oblidar que la mesa de contractació en les administracions públiques és un ens de suport al propi òrgan de contractació de les pròpies administracions. És a dir, estem parlant de la contractació de béns i serveis que fa l'Ajuntament, de la compra de béns i serveis que fa l'Ajuntament. I en aquest cas, el que estableixen les normes de funcionament de la mesa de contractació és estableixen quin és l'àmbit en el que actua aquesta mesa, quines persones formen, quins funcionaris i funcionàries de l'Ajuntament són membres titulars i suplents de la mesa i qui presideix la mesa, que normalment la presideix el regidor o la regidora on està vinculat a la responsabilitat del qual està vinculat aquest contracte, qui no pot formar part de la mesa, la possibilitat també de que la mesa de contractació, que és un òrgan col·legiat, és a dir, composat per diferents persones, pugui requerir suport tècnic a l'hora d'una licitació determinada que necessiti un suport tècnic especialitzat i pugui requerir aquest suport tècnic. També les funcions pròpies de la mesa com a aquest òrgan de suport de l'òrgan de contractació, el funcionament de la mesa amb sessions ordinàries o sessions extraordinàries. Una licitació té habitualment una mitjana de dues reunions de mesa, un mínim de dues reunions de la mesa de contractació. Hi ha diferents, coneixen vostès que les licitacions públiques es realitzen en sobre tancat. Es realitzen en sobre tancat de tal manera que es garanteixi sempre la seguretat jurídica d'aquestes licitacions públiques. I també estableixen les normes la publicitat de la convocatòria de les meses de contractació al perfil del contractant perquè qualsevol persona pugui assistir a la reunió de les meses de contractació. En aquest sentit, que passem a aquesta proposta d'aprovació que esperem que tingui el suport unànim de la corporació. Moltes gràcies. Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, i l'abstenció del grup municipal Republicà. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el calendari laboral del personal de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda per l'any 2022. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies novament, alcaldessa. La mesa de negociació, que és la mesa de negociació en matèries comunes, és la que formen part l'Ajuntament com a empleador i els representants dels sindicats, dels agents socials que tenen representació legal després de les eleccions sindicals de la corporació. I es diu mesa de matèries comunes perquè fa referència a les matèries del personal laboral i a les matèries del personal funcionari de l'Ajuntament, el personal contractat laboral de l'Ajuntament. Aquesta mesa de negociació, en reunió del dia 6 d'octubre del 2021, va acordar aprovar el calendari laboral de l'Ajuntament de Santa Perpètua, el calendari laboral de l'Ajuntament, i establim les 12 festes establertes per la comunitat autònoma, per la Generalitat de Catalunya, les dues festes locals, i establim la jornada laboral, que en aquest cas continua sent, com ja vam establir a l'exercici passat, 35 hores setmanals. Tenen l'expedient a l'abast, l'han pogut comprovar, i és un acord que es va prendre per unanimitat, en aquest cas, per consens, perdó, disculpin la molèstia, per consens del conjunt de la mesa de negociació.
Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda el punt aprovat per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que són les proposicions dels grups municipals, i n'hi ha una, que és la proposició que presenten els grups municipals Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, de foment i recolzament a l'esport femení. El secretari farà la lectura dels acords. Sí. Primero, instar al Gobierno de la Diputación de Barcelona a facilitar la ayuda técnica, económica y material a los ayuntamientos, los consejos deportivos municipales o comarcales y las entidades y asociaciones sin ánimo de lucro que fomentan la práctica de la actividad física y la promoción del deporte de su demarcación territorial que lo precisen para adoptar, entre otras, las siguientes medidas de fomento y apoyo del deporte femenino. Desarrollar campañas específicas de promoción del deporte femenino de base en el entorno territorial de la entidad, especialmente entre la población en edad escolar, visualizando figuras deportivas femeninas. Impulsar la difusión de códigos de buenas prácticas relativas al buen comportamiento, al juego limpio, el respeto y la lucha contra el sexismo. Impulsar los equipos deportivos femeninos que participen en competiciones federadas. Impulsar la organización de actos deportivos o competiciones deportivas femeninas. Adecuar las instalaciones deportivas, en especial los vestuarios y espacios comunes, a la práctica deportiva femenina. Fomentar el incremento de la presencia femenina en la estructura organizativa y decisoria de las entidades deportivas. Fomentar el incremento de entrenadoras y árbitras y juezas en competiciones deportivas oficiales. Impulsar acciones que faciliten la integración y la inclusión a través de la práctica deportiva de mujeres migrantes en riesgo de pobreza y o exclusión social. Segundo, dar traslado de los acuerdos a la Diputación de Barcelona, a la Generalitat de Cataluña, al Consell Comarcal del Vallès Occidental, a las entidades municipalistas de Cataluña, Federación de Municipios de Cataluña y Asociación Catalana de Municipios, y a las entidades deportivas y a la ciudadanía en general a través de los medios de comunicación municipales. Molt bé, gràcies, secretari. I passem al següent punt, que són precs i preguntes. Paraules? Molt bé, té la paraula el senyor Juan José Suárez. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas tardes y bienvenidos a los ciudadanos que se encuentran presentes en la sala, a los ciudadanos que son oyentes de este pleno y, por supuesto, al resto de los miembros de este pleno. Primeramente, queríamos desde nuestro grupo manifestar nuestra satisfacción por poder estar aquí nuevamente presente. Nunca mejor dicho, viéndonos las caras y teniendo este acto que es el principal en cuanto a política municipal que discurre en este ayuntamiento en todos los meses. Por otro lado, recordar que aunque estamos muy, muy contentos y satisfechos, recordar, al igual que lo ha hecho nuestra alcaldesa, que no podemos bajar la guardia y que tenemos que estar alertas porque el bicho, de momento no hemos podido acabar con él y sigue estando presente, y no vayamos con imprudencia a dar pasos atrás en esta lucha que por parte de todos se está llevando, creo que de manera bastante digna. Sin más, paso al ruego que va dirigido al equipo de gobierno para recordar el tema de la modificación del RUN municipal. A nuestro grupo les consta, ya que varios miembros del gobierno en diferentes ámbitos nos han comentado que se está en ello, se está trabajando y que va avanzando, pero no queremos dejar pasar la oportunidad para recordarlo, ya que entiende nuestro grupo que es una faena, una herramienta muy importante para poder elaborar el trabajo municipal. Y recordar también que fue un acuerdo unánime de la Cámara, por lo tanto, le instamos a la señora alcaldesa que tenga, si cabe, un retraso no más del estrictamente necesario. Muchas gracias. Gracias, regidor. Té la paraula la senyora Nara Fernández. Endavant, regidora.
Bona tarda a tothom. Gràcies, senyora alcaldessa. D'aquí una setmana, just el 4 de novembre, se celebra el Dia Europeu de la Igualtat Salarial, coincidint també amb el dia de l'any que les dones deixem de cobrar per treballar. Des del 4 de novembre fins al 31 de desembre, les dones treballem gratis durant 58 dies. Quina és la situació actual a Catalunya? Doncs les dades canten i parlen per si soles. A Catalunya la bretxa salarial entre homes i dones és de gairebé el 24%, és el 23,9 i cada any és pitjor. És a dir, la mitjana de diferència de sou entre homes i dones és d'un quart del sou anual. Les dones tenim el 75% dels contractes laborals a temps parcial i suposem un 20% menys que els homes en un consell d'administració d'una gran empresa. Una de cada dues dones de Catalunya té una renda per sota del llindar de pobresa individual i així seguim. Perquè, evidentment, la crisi econòmica derivada d'aquesta pandèmia també ha afectat més a les dones que als homes. I un 25% de les dones cobren menys de 11.900 euros a l'any. I només un 10% dels homes estan en aquest llindar de menys de 11.900 euros. Des del grup Republicà volem aprofitar aquesta dada, que és d'aquí una setmana, per demanar a la regidora d'Igualtat que es faci un estudi de diagnosi de quina és, en aquest cas, les dades de Santa Perpètua en perspectiva de gènere en referència a la igualtat salarial i dins del pla d'igualtat intern sapiguer en tot moment en quines dades estem a Santa Perpètua i què hem de fer en cada moment a Santa Perpètua per combatre aquesta desigualtat salarial. Dit això, creiem que des de l'administració és des d'on hem de donar exemple i hem de lluitar des del principi i per sempre per la igualtat plena de les dones i per això aprofitem aquest espai per demanar que es faci aquest pla. Gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Mirin, de vostès és conegut el nostre interès pel tema de la recollida selectiva dels residus municipals. Sense anar més lluny, en tres plenaris diferents els hi hem sol·licitat una informació econòmica del cost de la recollida municipal dels residus. Ho vam fer el passat ple de desembre, ho vàrem tornar a fer el passat ple de maig i per darrera vegada el darrer ple extraordinari d'ordenances fiscals d'aquest mes d'octubre. En el moment que ho anem fent el plenari del mes de maig, alcaldessa, vostè, per no equivocar-me, la seva resposta literalment va ser que es podria fer una actualització del document del 2019 i jo els convidaria a que fessin una sentada amb el document actualitzat i llavors determinar quines qüestions vostès tindrien interès en conèixer. Tal com s'ha compromès el regidor de Medi Ambient, actualitzen el document i després fan la sentada. I em diu, li sembla, senyor Bonàs? I jo responc, totalment d'acord. El passat ple extraordinari d'ordenances fiscals, el regidor senyor Macías, a la pregunta o a la sol·licitud de la mateixa informació de la nostra portaveu municipal, la Montserrat Villallonga, respon, sense ànim de dir res que aquest plenari, que les regidores i regidors no sàpiguen, el cost real del servei de recollida dels residus que suporta aquesta taxa està a l'expedient del plenari i es diu Informe d'Estudi Econòmic Financer. És qüestió d'anar i llegir. No cal anar més enllà. El que sí que crec és que no hem d'enganyar les persones. Paraules textuals del regidor. Miri, a l'expedient hi ha 51 documents o informes. Evidentment, després de la informació donada, l'hem consultat i l'hem comprovat, 51. L'informe es diu OF3.20, taxa per a la gestió dels residus municipals, que el tractarem un altre dia. Però, alcaldessa, li voldríem demanar, aquest era el seu oferiment a fer una sentada per parlar d'aquest cost dels residus municipals amb el regidor de Medi Ambient? La resposta era, sense avisar-nos que ja teníem a disposició aquesta informació i dins d'un plenari que només cal llegir, creiem que no va ser una resposta adequada i que seguim confiant en la seva paraula que cal una sentada per seguir treballant aquest tema. Moltes gràcies.
Molt bé, doncs fetes totes les preguntes, evidentment passarem als regidors i regidores competents amb el tema. Amb aquest últim cas del senyor Bonàs, evidentment li passaré la paraula al regidor de Medi Ambient, al senyor Adelino Macías, però deixi'm només que li digui, regidor, només cal llegir tots els expedients, estan on han d'estar, llavors cal agafar-los i llegir-los per saber exactament quin és el contingut. I no porti aquestes paraules més enllà. Evidentment, el meu oferiment anava més enllà. Vostès saben, i ho dic amb tota la sinceritat i amb tot l'oferiment, com ho faig sempre, que qualsevol dubte, qualsevol qüestió, cap problema per reunir-se amb el regidor o regidora de torn per tal de donar-los totes les explicacions que vostès necessitin i aclariments i dubtes. I jo em sembla que sempre que han demanat vostès una reunió amb un regidor o regidora, mai se'ls hi ha negat des d'aquest equip de govern. Per tant, no n'hi ha prou en que vostès llegeixin l'expedient, que cal, evidentment. Jo, si vull conèixer, l'haig d'agafar i l'haig de llegir. No pot ser d'altra manera, però no acaba aquí l'oferiment, evidentment. Qualsevol reunió que vostès vulguin, les portes estan obertes, regidor, i li dic amb tota la sinceritat i amb tota la predisposició, i repeteixo, jo em sembla que vostès, mai ningú d'aquest consistori, han demanat una reunió amb un regidor o una regidora i se'ls ha negat, tot el contrari. Tot el contrari, i si no n'hi ha hagut prou amb el regidor o regidora, ha anat acompanyat del suport tècnic, dels professionals tècnics de la casa, per poder ampliar i donar resposta a tots aquells dubtes que vostès poguessin tenir. Per tant, repeteixo, i l'oferiment continua sent exactament el mateix. Li passo la paraula al regidor de Medi Ambient i després al tinent d'alcalde. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom, a totes i a tots. Bé, de fet, fa dos plenaris es va aportar aquí encara una factura del 2020 que ens va arribar a l'Ajuntament de gestió de la taxa de residus. Per tant, era impossible que nosaltres poguéssim presentar-li l'informe tal com van detallar el 2019 amb totes i cadascuna de les factures. És per això que nosaltres encara no hem estat a disposició de poder-li efectuar amb el detall com es va fer en l'informe anterior. Bàsicament, ja dic que el tenim, però fins que no tinguem tancat totes i cadascuna de les factures no podem precisar el cèntim i amb el detall que s'hi va fer amb l'informe anterior. Gràcies. Moltes gràcies. No hi havia càrrega en la intervenció que vaig fer a l'últim plenari sobre aquest particular. No hi havia càrrega i no hi havia intenció de ser caústic. Els expedients del plenari estan a l'abast de tothom, com ens agrada a tothom tenir els expedients per fer-li una ullada. I inevitablement una de les ordenances fiscals que portava modificació era l'ordenança fiscal de la taxa de residus, i l'expedient econòmic del que costa el servei està a l'expedient. Només calia anar a llegir, efectivament, amb independència de si l'expedient té una o mil pàgines. Amb independència d'això, per això estan guionats, no? Vull dir, hi ha un guió i tenim la capacitat d'anar a comprovar el guió. No hi havia més intenció que això. L'expedient està aquí, hi ha la possibilitat de comprovar i saber el que costa el servei, l'informe econòmic financer del servei. Cap altra voluntat. Només donar informació de lo que costa la previsió de despesa, la previsió de cost del servei per a 2022, que suposo que és la informació que tothom volem tenir, no el que costava fa 10 anys, que també és important, sinó quina previsió tenim de cost d'aquest servei de cara al 2022, i per això és el que els deia en el seu moment que estava a l'expedient de les ordenances fiscals, sense cap altra voluntat ni intenció de fer mal. En tot cas, regidor, com que des dels regidors i regidores de l'oposició el tancament i el moment per tal de poder-los donar aquesta informació, si no ho pregunten no ho saben, jo l'emplaço a vostè que en el moment que ja ho tinguem tancat del tot, quedin en un dia i facin totes les preguntes, comentaris i explicacions pertinents.
Perfecte, doncs li passo la paraula a la regidora d'Igualtat, la senyora Sandra Gómez, perquè contesti a la regidora Nara Fernández. Endavant, regidora. Bona tarda, gràcies Isabel. Vam començar abans de la pandèmia amb el tema del pla d'igualtat inter, això ho porta el company de Recursos Humans, amb l'ajuda d'Igualtat, però penseu que vam fer només una reunió abans de començar la pandèmia presencial, la resta l'hem tingut que fer telemàtica, amb tot això que comportava doncs, la documentació que tenien que compartir i demés. S'ha allargat malauradament pel tema de la pandèmia, sinó suposo que estaríem parlant d'un pla d'igualtat inter ja fet i parlat i consensuat amb tothom. Sé que està molt avançat, m'ho ha passat el company, jo també he estat participant en les reunions. De seguida que el tinguem tot tancat, doncs, suposo que es convocarà a dos partits de l'oposició perquè pugueu dir la vostra. I pel que em deies de les dades, farem tot el que possible, però ja saps que a aquestes empreses doncs, possiblement els hi costi una miqueta fer-nos arribar, però totes aquestes dades que puguem aconseguir que tinguem, doncs, sense dubte les tindrem a les vostres mans. Molt bé, gràcies, regidora. I per acabar, el senyor Suárez. La veritat és que, ho he dit en altres ocasions, però ho vull tornar a dir, hem tingut un ROM que ens ha funcionat, de fet, ha durat moltíssims anys i fruit de tots aquests anys, com que ha canviat tant la normativa, les lleis, el secretari i algun altre company i companya de l'Ajuntament han hagut de fer una feina intensa per adaptar-lo a la normativa vigent. Aquesta primera feina ja està feta, senyor Suárez. Ara estem treballant altres aspectes per tal de poder veure quin és el ventall de propostes per poder-nos asseure i consensuar aquelles que ens sembli doncs, que poden millorar o que poden enriquir aquesta proposta de ROM. Ara potser seré un pèl massa agosarada, però l'altre dia parlàvem de dates i dèiem que ens agradaria tenir-ho tot tancat primer trimestre, quatrimestre de l'any que ve. Serà un procés, això vol dir que ens hem de reunir, que l'hem de discutir, hi ha diferents apartats i ens veurem tantes reunions com faci falta amb tot el consistori per tal d'acabar de tancar el ROM i arribar, doncs, amb la mesura del possible, que estic segura que així serà, doncs, el consens necessari. S'ha avançat, no s'ha deixat de fer feina, però s'han hagut de... hi havia una feina considerable, ja dic, sobretot, només amb l'apartat d'adequació de noves normatives, doncs hi ha hagut, i llavors s'ha, d'alguna manera, s'ha mirat tots aquells apartats que podem millorar la participació, la gestió, el funcionament, la dinàmica de la casa, de tots els òrgans de govern, i per tant estem fent aquesta feina. No s'ha deixat de fer, l'han informat bé, que la feina hi ha agafat des que vam començar, doncs no hem parat, i amb la mesura del possible, a mi m'agradaria, repeteixo, més de març-abril, doncs, poder-lo tenir ja presentat, discutit, consensuat i amb la mesura del possible poder-lo aprovar. Molt bé, doncs, escoltades i respostes totes les preguntes, sense més punts. Molt bona nit a tothom, gràcies per l'assistència a aquest ple i us esperem el mes que ve. S'aixeca el ple. Moltes gràcies. Bona nit. Doncs fins aquí aquesta sessió plenària presencial. Després de 19 mesos, com ha detallat en el seu inici l'alcaldessa de Santa Perpètua, satisfacció entre tots els grups municipals per poder reprendre aquestes sessions plenàries presencialment a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Ha estat un ple aquest del mes d'octubre, un ple on s'han fet dues qüestions de tràmit relacionades amb la corporació local, com han estat l'aprovació de la composició i les normes de funcionament de la mesa permanent de contractació de l'Ajuntament i del calendari laboral del personal de l'Ajuntament de Santa Perpètua per l'any 2022. Durant aquesta sessió plenària s'ha donat lectura a una declaració institucional vinculada a les sentències sobre les plusvàlues determinada pel Tribunal Constitucional. L'Ajuntament ha
acordat promoure juntament amb les entitats municipalistes la nova llei de finançament dels ens locals amb l'objectiu que esdevinguin uns governs amb capacitat de transformació i puguin desenvolupar en qualitat les seves competències i serveis. La proposició també insta al govern de l'Estat, mentre no s'aprovin les lleis de finançament local, que presenti amb urgència un projecte de llei de modificació del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals que situa el marc jurídic d'aquest impost en els termes establerts a les esmentades sentències del Tribunal Constitucional. I també demana incloure en la llei de pressupostos de l'Estat per al 2022 un fons específic de compensació per les pèrdues ocasionades als ajuntaments. Per últim, insta el govern de la Generalitat a elaborar i presentar al Parlament de Catalunya una llei de finançament local en compliment de l'Estatut de Catalunya. També la corporació local ha aprovat per unanimitat una proposició on es demana el suport a l'esport femení. La proposició s'ha presentat a instància dels quatre grups municipals i insta a la Diputació de Barcelona a facilitar ajut tècnic i material als ajuntaments, consells esportius municipals o comarcals i entitats sense ànim de lucre, que fomentin la pràctica de l'activitat física i la promoció de l'esport femení. Això és tot des de la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bon vespre.